5 y adelante. Bona vesprada a totes i tots. Benvinguts regidors i alguna persona que està així ja i a tots els que esteu veient-nos, perquè avui, després de tant de temps, serà el primer ple que comencem a poder tindre ja persones que puguem vindre així de forma presencial. El ple és extraordinari, avui és 23 de juny de 2021, siguem les 7 de la vespre. I, sense més preàmbuls, comencem en el punt 1, que és la modificació del dia festiu de festes patronals 2021. Dir també explicar que el motiu principal d'aquest ple extraordinari és perquè les festes ens permeten fer-les a partir de setembre. Aleshores cal canviar el dia que tenim de festa local. I continuem amb el dictamen que tenim. L'àrea de festes emet un informe en el qual ens expliquen que tenen una reunió amb la secretària autonòmica de Salut Pública i del Sistema Sanitari Públic en la qual s'exposa la situació de les nostres festes patronals de Benigànim, ja que la proximitat de la data de la mateixa en la qual les autoritats sanitàries aconsellen i indiquen és més que obvi, arribant-se a la conclusió per totes les parts que la millor opció és la de posposar les dates de la celebració dels actes per als dies 4, 5 i 6 de setembre de 2021. Per tot l'exposat i en virtut de la fonamentació, es proposa el canvi del dia festiu de 2021 del 30 d'agost que teníem al 6 de setembre de 2021. La Comissió Informativa d'Organització i Gestió Municipal, per 4 vots a favor del grup municipal socialista, 2 abstencions del grup municipal popular i un vot a favor del grup municipal Compromís per Benigànim, dictamina favorablement la proposta presentada i proposa al ple de l'Ajuntament l'adopció del següent acord. Primer, canviar el dia festiu de 2021 del 30 d'agost al 6 de setembre i notificar al Servei Territorial de Treball, Economia Social i Emprenedoria de València el contingut del present acord. Portaveu del grup popular? Sí, gràcies, bona vesprada a tots els presents i veïns i veïnes de Benigànim, que es veuen o escolten. Entrant en el primer punt, és obvi que tota la població de Benigànim vol i desitja que els nostres festers i festeres del Crist 2020 celebren les tan ansiades festes patronals i de moros i cristians de la forma més alegre, divertida, plena de bones sensacions, amb la germanor que sempre ens ha caracteritzat. Aquesta maleïda pandèmia va paralitzar la nostra essència festera i ha fet que festers i festeres del Crist 2020 i 2021, junt amb les seues famílies, traguen el millor d'elles per a esborrar la tristor de tots nosaltres. Per tant, el grup municipal popular votarà a favor de la modificació del dia festiu del 30 d'agost al 6 de setembre, si aquest canvi ajuda a que les nostres festes patronals tinguin més actes festius plens de color, esclat, música i alegria. També és cert que des del grup popular no compartim la informació publicada per Conselleria de Sanitat on es deduís que el 6 de setembre existeix una major possibilitat de garantir un major control de la pandèmia que per al dia 30 d'agost, basant-se sols en les vacunacions i no tenint en compte altres factors. Que el 30 d'agost no poden fer-se passacarrers i una setmana després, el 6 de setembre, ja podran haver-ne.
quan en un acte a l'exterior i ja des de finals de maig ja es va asseverar que als mesos de juliol i agost no seria obligatori l'ús de mascaretes a l'exterior. Des del nostre punt de vista, creiem que el govern del Botànic, encapçalat per Ximo Puig i Mònica Oltra, han volgut traure rèlit a les falles al mes de setembre i, per tant, han obert la veda a la resta de festes patronals dels diversos pobles de la Comunitat Valenciana, tot baix hipòtesis, especulacions i bones intencions on encara no hi ha cap ordre o decret al respecte. El poble de Benigànim, a la segona quinzena d'agost de l'any passat, ja varen tenir una explosió de casos positius Covid i varen estar tot el mes de setembre confinats. Qui ens pot garantir que els dies 4, 5 i 6 de setembre de 2021, després de la barreja de turistes nacionals i internacionals de juliol i agost sense mascareta a l'exterior, estaran lliures de casos positius i podran celebrar les festes? Nosaltres haguérem deixat les festes patronals per a l'última setmana d'agost, i ja que a l'exterior no serà obligatori l'ús de mascareta, s'hagueren fet els pertinents passacarrers complint les normes i distàncies mínimes per a la resta d'actes. Però com volem que les nostres festes, els nostres festers i festeres del CRIS 2020, famílies i veïns i veïnes en general disfruten d'aquestes festes tan arrelades a les nostres vides, votarem a favor de modificar el dia festiu. Res més a dir, gràcies. Portaveu del grup Compromís, Ferran. Bé, en primer lloc, bona vesprada a totes i tots els que ens veieu, tant des de casa com hacia l'Ajuntament. El grup municipal Compromís votarà a favor del canvi de data perquè, encara que al Partit Popular li parega que no es pot garantir la seguretat, nosaltres pensem que sí, canviar la data ajudarà a que els festers que han tingut malauradament que ajornar aquestes dates pràcticament 2 anys, pràcticament 2 festes, puguen celebrar per fi com a mínim amb una mínima normalitat i amb una mínima dignitat les festes patronals. Els festers s'ho mereixen i les seves famílies també, perquè han estat patint durant pràcticament 2 anys esperant a aquest moment. I per tant, si ajornar les festes una setmana implica poder fer passacarrers, implica que ells poden viure les festes amb una certa normalitat, el govern de l'Ajuntament de Benigànim no pot ser qui ho impedisca i qui no posa els mecanismes per a que així no siga. Per tant, nosaltres votarem a favor. Portaveu del grup PSOE, Cristóbal. Sí, bona vesprada a totes i tots, bona vesprada a l'espectador presencial i als espectadors telemàtics. Jo em deixa perplex un poc el portaveu del Partit Popular. En aquesta exposició a favor, en contra, en queda saber què és el que havia fet el Partit Popular, perquè hi ha una normativa, un decret de 23 d'abril de 2021, on deixa patent per una sèrie de motius, es podran compartir o no, però que fins al 31 d'agost estan prohibides les celebracions i festejos que ocasionen el moviment per el carrer. A partir de l'1 de setembre, en principi, a no ser que n'hi hagi altres circumstàncies sanitàries que ho impedisquen, es podran fer. A partir d'ahir, sabeu que en abril es van decidir la data de les falles i s'han decidit altres dates de festes. Nosaltres teníem una opció, mantenir la festa on estava i fer el que ha dit el portaveu del Partit Popular en la segona o tercera part de la seva exposició, no sé si recordarà ell mateix a totes les possibilitats que ha dit, incomplir la llei i fer passacarrers, o, com s'ha fet prudentment, complint el decret que n'hi ha ara en vigor, la llei està per a complir-se, ajornar-les a la primera setmana de setembre. Crec que és lo lògic i el combine a una aclaració de què és el que havia de fer vostè, perquè per una part ho aprova, per l'altra part ho critica, no sé si està criticant-nos a nosaltres o està criticant aquest supost pacte del Botànic o històries d'estes. La llei és clara, la llei està per complir-se i, si de cas després, li passaré també la paraula al regidor de festes per a que expliqui la seva visió lògica i normal dels festers de la quinta, que tenia que haver celebrat les festes, 19-20, la del 2021 que no s'ha pogut celebrar, començaríem la del 2022
Si jo crec que l'opció que s'ha fet és la millor, en independència de les crítiques que vull fer. Quin seria el seu plan? Mantindre-les en agost i incomplir la llei? Esperar-nos a setembre? Si en setembre, si la situació epidemiològica canviarà la normativa. Si ens tocarà tornar a canviar, doncs tornarem a canviar. Però en aquests moments està en la llei que n'hi ha que complir. Complir, no dir que jo la canviaria. Canviarà. Alguna cosa més, portaveus? No, només és la incongruència que des de Conselleria, quan Sanitat publica una sèrie de raons d'explicacions, basant-se només en els fets de vacunacions, on el 30 d'agost n'hi ha perill i el 6 de setembre ja no n'hi ha cap perill, doncs un passacarrer el 30 d'agost no es puga fer i el 6 de setembre sí. La documentació que m'envia Cristóbal és el que tenen publicat, però nosaltres no veiem que un passacarrer el 30 d'agost no es puga fer complint les mesures de seguretat i el 6 de setembre ja no puga passar res. Tot és qüestió de temps de deixar-ho passar i veure quina situació epidemiològica i de contagis es poden produir en els mesos de juliol, agost i setembre. I veurem en quina situació hi ha més risc o més percentatge de positius. Només és basar-nos en la documentació i fets que fan des de Conselleria. Gràcies. Ferran? Sí, jo li dic a Miguel, és a dir, jo no sé quins vastos coneixements d'epidemiologia de vostè per a fer aquest juí de valors tan gran. En definitiva, n'hi ha una llei que s'ha de complir i nosaltres el que intentem és que els xiquets i les xiquetes tinguin les millors festes possibles. Les millors, complint la llei. No entenc tot aquest sarau. No ho entenc. Cristóbal? Bé, el decret de la Conselleria de Sanitat de 23 d'abril és molt ample, regula dins de les competències de la Generalitat múltiples activitats, realitzacions d'espectacles, activitats d'hostaleria, activitats d'oci nocturn, i en tot moment està la cautela de l'evolució de la pandèmia. Ningú en ningú moment diu, excepte el portaveu del Partit Popular, que el 30 d'agost n'hi haurà contagis i el 6 de setembre no, sinó que s'estableixen una sèrie de mesures que s'han de complir i a partir d'ahir tots els ajuntaments han acoplat el que ha volgut fer festes en el període vacacional o en el període juliol-agost té que complir una sèrie de restriccions. A partir de setembre, si l'evolució de la pandèmia ho permetís, té que complir una altra sèrie de restriccions. És a dir, això no és una barra lliure. Segueixen havent restriccions. Però, per exemple, per a un fet fonamental, com són els nostres festers, que és el passacarrer del dia de la presentació, este decret permetís a partir de l'1 de setembre fer passacarrers. Antes de l'1 de setembre no. Evidentment, si n'hi ha contagis, n'hi hauran. Ara en juny, en juliol, en agost o en setembre. És a dir, quan estem vacunats, inclús el 100% de la població, seguiran havent contagis. Això no ho pot garantir ningú. Això és un decret de mesures sobre el que pot regular la Generalitat. Activitat, espectacles, carrer i similars. A partir d'ahir, el compliment de la llei és el que intentem i, sobretot, donar-li una eixida als nostres festers de 9-20, que si no mos enjuntarien 3 festes. Regidor de festes, alguna cosa a dir? A veure, jo per resumir diria que això no és una qüestió de seguretat perquè és impossible que ningú asseguri res i més quan hi ha tan pocs dies entre el que es pot fer un dia i es pot fer un altre. El que ens van dir en Conselleria és que quan se prenen mesures d'aquest tipus en algun puesto tens que tallar i van decidir tallar el dia 31. Pues perfecte. Entonces, nosaltres vam intentar, coincidint un poquet el que vostès diuen, de que el dia 39 i el dia 6 veure si podíem aconseguir que ens permetiren fer-ho en aquests dies. Però ens van dir que si es comencen a fer excepcions, doncs, evidentment,
podria més d'un es començar a demanar i no complirien els plaços que s'han marcat. Per tant, és una qüestió més de legalitat que de seguretat. Arribat a aquest punt, tinguent en compte lo important que és el passacarrer, entre fer-lo de forma il·legal i tindre problemes i fer-lo legal, doncs vam decidir traslladar-lo. I els xiquets estaven d'acord. Entonces, és una qüestió simplement de legalitat, no és altra cosa. Gràcies, Xafer. Jo anava a dir el mateix. A veure, quan es fa una llei, evidentment n'hi ha unes dates, n'hi ha uns números. Sempre és com ara. A veure, la setmana que ve ja no portaré mascareta en el carrer, perquè avui sí, total, queden 2 dies. Però, evidentment, es marquen uns terminis i el que no poden fer és el que cada un vulguem, perquè si no, això seria, si ja és, cada un fa un poc ja el que vol, si no n'hi haguera una norma, cada un faria, evidentment, el que vulguera. Aleshores, no té massa sentit el que vostè explica baix la meva perspectiva i baix la dels meus companys, perquè, evidentment, les lleis totes posen uns límits. És que inclús quan tu calcules una pensió, jo soc treballadora social, com he dit moltíssimes vegades, i per X dies a una persona no té dret a una pensió. I és així, no n'hi ha més. És que no n'hi ha més. La llei talla, i ens pot pareixer millor o pitjor, però evidentment el que no podem l'equip de govern i tota la gent que conformem l'Ajuntament és transgredir la llei. Això és l'últim que hem de fer. I sense més ja, que ja hem donat pas de paraula, anem a votar. Fem votacions. Vots a favor? Canviar el dia? Doncs s'aprova per unanimitat. Passem al punt 2. Aprofitant aquest ple extraordinari, anem també a votar la determinació de la data i denominació de les dues festes locals per a l'any 2022. Perquè com ja teníem l'escrit del Servei Territorial de Treball, Economia Social i Emprenedoria de València, en el qual ens posen de manifest la necessitat d'elaborar el calendari laboral de la província de València per al proper any, ens diuen que designem les dues festes locals per a 2022. Així passem per la Comissió Informativa d'Organització i Gestió Municipal, que per unanimitat dictamina favorablement la proposta presentada i es proposa al ple l'adopció del següent acord. I és determinar els dies 21 de gener, festivitat de la Beata, que cau divendres, i el 29 d'agost, dilluns, festes patronals, com a festes locals que amb el caràcter de no recuperables tindran lloc en aquest municipi durant l'any 2022. Notificar-ho al Servei Territorial de Treball, Economia Social i Emprenedoria de València el contingut del present acord. Portaveu del Grup Popular, Miguel. Sí, gràcies. El Grup Popular votarem a favor per determinar els dies 21 de gener la festivitat de la Beata Inés i el 29 d'agost festes patronals del nostre municipi per al pròxim any 2022. Gràcies. Gràcies, Miguel. Portaveu Ferran, de Compromís. Bé, des del grup Compromís també votarem a favor d'establir el dia 21 de gener i el 29 d'agost com a festes patronals de Benigànim. Portaveu del grup PSOE. Nosaltres, evidentment, també votarem a favor de les dues dates que des de fa molt de temps sempre són les festes oficials de Benigànim. Esperem que aquest any es pugui celebrar per fi la festivitat de la Beata per a la gent que li té devoció. Crec que és important i després que tornem a la normalitat en el desenvolupament de les nostres festes patronals i dels nostres festers i moros i cristians. No ens oblidem tampoc d'ells. Si vos sembla, passem a votacions, perquè pareix que sí és d'acord. Vots a favor? Aprovem per unanimitat. Passem al punt 3, que és la modificació de crèdit número 21, transferència de crèdit i diferents àrees de despesa. Com ja vaig explicar en les comissions informatives, hi ha una xicoteta obra que es va fer un contracte en el qual anaven a posar el grup de pressió i un dipòsit per al centre de dia. En el moment que va començar a executar-se aquesta obra van tindre un problema, i és que va aparèixer una roca, una pedra i dos canals, un de llum i un altre d'aigua. Aleshores, al fer la conducció, l'excavació que estaven fent, van tindre que fer una desviació i aleshores fer un tros més de canalització a part de lo que estava pressupostat. Aleshores, hem de fer una transferència de crèdit per un import de 859 en 10 euros, que és la diferència que per aquesta xicoteta cosa que ha aparegut mentre es feia l'obra, s'ha desviat la quantia del contracte.
Això ho passen per la Comissió Especial de Comptes i Hisenda i per unanimitat dictaminem favorablement la proposta presentada i proposem al ple de l'Ajuntament de l'adopció del següent acord. Realitzar en el vigent pressupost general la transferència de crèdit per un import de 859 en 10 euros i finançar la transferència de crèdits conforme al següent. Es passa d'atencions protocolàries i representatives aquesta quantia per a sufragar aquesta despesa del grup de pressió del centre de dia. I acordar igualment la seva exposició pública i, si no es presenten reclamacions, elevar automàticament a definitiva la seva aprovació sense necessitat de nou acord, procedint-se a la seva publicació per capítols. Portaveu del Grup Popular, Miguel. En aquest punt, vista la urgència en l'adequació o manteniment del grup de pressió i depòsit del centre de dia, el Grup Popular votarà a favor de modificar el crèdit del present expedient per un altre de partides pressupostàries amb diferent vinculació jurídica per al seu pagament. El nostre vot, com ja he dit, és a favor. Res més a dir. Gràcies. Gràcies, Miguel. Portaveu del Grup Compromís, Ferran. Bé, es tracta d'un tràmit purament administratiu per tal de donar eixida a un xicot de sobrecost per una cosa sobrevinguda i, per tant, que no podria ser d'altra manera, nosaltres també votarem a favor. Portaveu del Grup PSOE, Cristóbal. Bé, com tots heu dit, i jo recorde, l'any passat va haver una modificació pressupostària, o van haver diverses modificacions pressupostàries, entre elles una era esta, que era amb càrrec a romanent de tesoreria, ampliar per a poder fer, que ens ho demanaven els tècnics per a poder tindre seguretat en el centre de dia, que crec que és molt important, el que era un grup de pressió i un depòsit per a possibles contingències d'incendis i similars. Es va fer una consignació pressupostària de fins a 16.000 euros. A pesar de fer-se l'any passat, s'ha executat enguany, es va traspassar administrativament els crèdits d'un any a l'altre, però quan es va executar, com bé ha explicat l'alcaldessa, com no saps el que hi ha quan destapes un forat, van haver una sèrie de sobrecostos. S'havia licitat i adjudicat per aquests 16.000 euros, però van haver una sèrie de sobrecostos de 800 euros. L'obra ja està executada, el centre de dia, afortunadament, goza de totes les garanties per als nostres majors i ara, administrativament, des d'intervenció i tresoreria ens diuen que n'hi havia que dotar per vinculació pressupostària aquests 859 en 10 euros de sobrecost que es van produir quan es va realitzar l'obra. S'ha adequat i agraïm el vot favorable de totes les parts. Exacte, moltes gràcies i com pareix que estem tots d'acord, passem a votacions. Vots a favor? S'aprova per unanimitat. Passem al punt 4, que és l'aprovació del contracte programa entre la Vicepresidència i Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives i l'Ajuntament de Benigànim per a la col·laboració i coordinació interadministrativa i financera en matèria de serveis socials en els exercicis de 2021 a 2024. A veure, el contracte programa té com a finalitat ordenar el sistema, dotar d'estabilitat financera al sistema públic valencià de serveis socials, és a dir, als centres, serveis, prestacions i especialment a les persones professionals que la integren. Considerant que el contracte programa té per objecte concretar per al període 2021 fins 2024 els termes en què realitzarà la col·laboració i coordinació interadministrativa i financera en matèria de serveis socials com les característiques de prestació i finançament dels serveis, centres i programa que s'incloguen en aquest, així com establir els objectius, les actuacions, els indicadors, els mecanismes d'avaluació i el finançament d'aquest, de manera que permeten una major eficàcia i eficiència en la gestió d'aquests serveis i programes. En particular, seran objecte del contracte programa el finançament dels serveis de l'atenció primària de caràcter bàsic regulats en l'article 15 i 18 de la llei, servei d'ajuda a domicili, de dependència i acció comunitària, PANGEA. El finançament dels serveis de competència local d'atenció primària de caràcter específic, exceptuats els següents serveis de competència de la Generalitat que no hagin sigut delegats, d'atenció diurna i nocturna, d'atenció ambulatòria i d'allotjament alternatiu. En el nostre cas tenim l'equip específic d'intervenció en família amb infància i adolescència. I el finançament de l'atenció secundària fins que es produïsca el que es disposa en la disposició transitòria primera de la llei, que és, en el nostre cas, el centre d'atenció diurna per a persones majors, el centre de dia. El contracte programa, així,
té 4 anys ja de finançament, en el qual les administracions, en aquest cas l'administració local, que és la que sempre sofreix el tindre que estar tots els anys sol·licitant les subvencions i justificant-les, té 4 anys per a poder executar aquesta subvenció i després poder-la justificar. Això ho passem en la Comissió Informativa d'Urbanisme, Sostenibilitat, Indústria, Comerç, Contractació i Ocupació i per unanimitat dictaminem favorablement la proposta presentada i es proposa al ple de l'Ajuntament l'adopció del següent acord. Primer, aprovar el contracte de programa entre la Vicepresidència i Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives i l'Ajuntament de Benigànim per a la col·laboració i coordinació interadministrativa i financera en matèria de serveis socials en els exercicis de 2021 i 2024, regint-se aquest per la normativa específica que determine la Conselleria competent en la matèria, així com per les seues instruccions i directrius. I segon, autoritzar a l'alcaldessa, a Maria Amparo Canal Senabre, la subscripció del contracte programa i quants documents deriven d'aquest. Portaveu de Partit Popular, Miguel? Sí, gràcies, Amparo. El grup popular veu molt positiu l'aprovació del contracte programa que permetrà una millor col·laboració i coordinació entre les diferents administracions, on Conselleria marcarà la normativa específica a seguir i, a més, hi haurà una major estabilitat financera a l'àrea de serveis socials per a cuidar a les persones més necessitades o que demanden uns serveis més especials, com dependents, migrants, infants, adolescents i persones majors. Per tant, el grup popular votarà a favor de l'aprovació del contracte programa. Gràcies. Gràcies, Miguel. Portaveu de Compromís, Ferran? Bé, nosaltres també valorem molt positivament aquest contracte programa, ja que permetrà tindre seguretat financera i que garantir els recursos per part de la Vicepresidència i la Conselleria d'Igualtat per mantenir tots aquests serveis i, en definitiva, la major part del nostre gabinet social, d'acord? Entonces, també votarem a favor. Portaveu del grup PSOE, Cristóbal? Bé, si algo ens han ensenyat aquestes dos maleïdes crisis, la crisi financera de 2008-2009 i la crisi econòmica derivada d'aquesta maleïda pandèmia de la que encara no hem eixit, és que els serveis socials són fonamentals. Tots els indicadors i totes les taxes que medicen la pobresa i l'exclusió social en quasi tots els països occidentals del període de 2008 a 2014 van veure disparades totes aquestes taxes de pobresa i exclusió social en les economies més potentes del món. Afortunadament, quan ja estàvem eixint d'aquesta crisi financera de 2008-2009, en el període de 2014-2019-2020, la pràctica totalitat de països occidentals s'han donat compte de la importància que tenen els serveis socials. I afortunadament hem viscut uns anys on hem recuperat tots els serveis socials desmantelats pels efectes econòmics d'aquella primera crisi financera i afortunadament aquestes taxes que mesuren la pobresa i l'exclusió social en la pràctica totalitat de països occidentals estan reduint-se en aquest període 2014-2019. Afortunadament, nosaltres hem viscut uns serveis socials del que crec que tots els que estem així en aquesta legislatura i en la passada ens hem vanagloriat de la seva eficiència i eficàcia. Este contracte programa dota, com heu dit tots, d'aquesta seguretat financera a l'hora de la confecció de pressupostos i d'aquesta seguretat personal a l'hora de desenvolupar la carrera professional de qualsevol de les persones que estan desenvolupant la seva tasca. Per tant, crec que és molt important i crec que és molt important el que tots els governs, central, autonòmic, en aquest cas autonòmic i diputació, amb la col·laboració nostra, posen en valor els serveis socials i la seva eficàcia per a combatir els efectes més perversos de les crisis econòmiques, la financera del 2008 o la econòmica derivada d'aquesta pandèmia. La pobresa i l'exclusió social s'havia disparat i jo crec que afortunadament ara, en Benigànim en particular i en general en l'estat espanyol, per no dir en tota Europa, afortunadament els serveis socials estan funcionant en una certa solvència i professionalitat, en independència de que possiblement hauríem d'arribar a més casos, intentarem millorar i aprofundir en aquests contractes. Sí, sols dir que evidentment això redunda en el ciutadà, perquè al final la cap són és que moltíssimes vegades necessitem de serveis socials per qualsevol situació que
que tinguem un poc més complicat i aleshores dona una seguretat a nivell local, a nivell pressupostos locals i després una seguretat professional a la gent que està treballant i una seguretat finalment a qui ho necessita, que és el ciutadà. I com veig que estem tots molt d'acord en el tema, passem a votacions. Val? Vots a favor? Doncs aprovem per unanimitat. Donem per finalitzada aquesta sessió plenària extraordinària d'avui 23 de juny. I jo, aprofitant que estem tots els regidors, vull demanar-vos a tots els regidors que esteu ací, a tots els que vulgueu, anem a penjar, com el dia 28 de juny és el dia de l'orgull LGTBI, heu vist que hem posat una sèrie d'iconos en els balcons de l'Ajuntament, vos convidem a quedar-se a penjar la bandera i a que estiga estos dies, igual que fem moltes coses, està també. Així és que moltes gràcies a tots i fins l'altre ple que tinguem. Bona vespre a tot el món.